El mes de maig es va aprovar l'ordenança de civisme que establia les sancions per determinades accions que no respectaven l'entorn. Doncs bé, des de fa uns mesos, l'ordenança de convivència també posa les pautes de relació entre les persones del poble. L'ordenança exigeix, per exemple, les següents accions. Els propietaris de cases locals o solars estan obligats a mantenir-ho en les degudes condicions de neteja i salubritat. Estableix el protocol d'actuació davant d'un menor abandonat. No es permet la mendicitat ni el consum d'alcohol al carrer. Obliga a respectar el mobiliari urbà i l'arbrat. Defineix que la relació entre gent de l'autoritat municipal i el ciutadà és de respecte recíproc i permet que el ciutadà s'adreci a les administracions per qüestionar actes dels agents que es considerin erronis. Prohibeix el repartiment de publicitat de caràcter públic en mà. Defineix el protocol d'actuació davant l'atac d'un animal domèstic en l'espai públic. Marca els drets i deures dels ciutadans. I finalment, l'ordenança també afegeix les sancions econòmiques que apareixen en la regulació de civisme i que van des dels 750 als 3.000 euros segons la falta.